Buona tarda a proposito, come detto mi viene un po' più albergo, però anche nel tuo lavoro, per la gente che si è sentita senza la mia domanda. Quando mangi, capite di parlare al controllo sociale, quando c'è la partita sul, quando si hanno parlato al controllo, c'è una cosa che non è la polizia, queste cose, sì? Per tant, des d'Equador, com pensem un control, mai no podem desligar de la participació. A través de la Constitució, que l'aigua pugui ser gestionada de forma privada, amb la qual cosa diries, bueno, ja està, ja ho hem aconseguit tot, no? Perquè ja l'aigua no pot ser pública. Però, malauradament, no. Els escenaris que es plantegen a Equador pel fet a través de la Constitució són tres. La gestió pot ser a través d'empreses públiques, a través de gestió municipal o a través de gestió comunitària. Quan parlem dels tres tipus de models de gestió, hi ha un primer anàlisi que cal fer a l'hora d'entendre participació i control social i l'anàlisi que fan a l'hora de determinar quin tipus de gestió es promou és la rentabilitat i sostenibilitat econòmica. Empreses públiques d'Equador, més enllà que siguin públiques, el que busquen és maximitzar benefici, maximitzar la sostenibilitat econòmica del servei d'aigua, versus la gestió comunitària que busca altres coses. Per tant, si analitzem la rentabilitat i sostenibilitat econòmica, clarament les empreses públiques són més rentables, però que busquen més benefici que altres tipus de gestió com la primitària. Per contra, de forma totalment oposada, les empreses públiques, la participació i el control ciutadà o social que s'exerceix sobre elles és molt menor que la gestió comunitària, on les persones participen directament de les polítiques a la llum. O sigui, si no us ho veiem, ni tot. I explico més. Tres tipus de models de gestió, evidentment el sector rural és un sector molt més empobrit, per tant, empreses, més enllà que siguin públiques, no els interessa treballar en el sector rural. Això el que fa és que tot el sector rural de l'Equador, la gestió de l'aigua, hagi sigut oblidada perquè cap empresa vol anar-hi, alguns municipis no la volen assumir perquè té una rentabilitat normalment negativa, i això aboca les juntes d'aigua que viuen allà, comitès d'aigua, que exerceixen tant en barris com en siguin les que fan front o les que exerceixen el servei d'aigua i sanejament. Dins del servei es veuen com tres vessants, una relacionada amb les condicions específicament tècniques del servei d'aigua, una que és l'associativisme, participació i activisme polític, i una altra la defensa ambiental i gestió de l'aigua. Quan estem parlant d'empreses, normalment a Equador les empreses únicament es centren en les condicions tècniques del servei d'aigua i sanejament. Garantir que l'aigua que arriba als usuaris i usuàries o beneficiaris i beneficiàries del servei d'aigua sigui òptima per tal de poder cobrar cada mes. Mentre que els altres tipus de gestió, com a l'àmbit comunitari, introdueixen dos vessants, la defensa ambiental i la protecció del territori. L'aigua no s'entén només com un recurs, sinó s'entén com un bé natural, per tant, d'alguna manera, les persones ens hem de relacionar amb la gestió d'aquesta aigua. No només hem de pensar en l'aigua en baixa, diguéssim, a les cases, sinó també l'aigua en alta, com la captem, etcètera, i com la retornem en el medi natural. I el que es veu com a una oportunitat de treball és l'associativisme, participació i activisme polític. Les juntes d'aigua, en el cas concret de la gestió comunitària, esdevenen uns actors polítics que transcendeixen fins i tot la gestió de l'aigua, que van més enllà de l'aigua i són, com en alguns casos, petits municipis o petits ajuntaments que, d'alguna manera, l'aigua com a bé natural i com a un dels béns més importants dins la vida comunitària i la vida social, provoquen que aquestes juntes d'aigua d'alguna manera facin polítiques públiques en aigua, però també en gestió territorial, etc. Com s'ha construït aquest
control social, doncs en realitat el control social és d'haver un problema, és un problema de no abastiment o de no servei d'aigua al sector rural, es creen les juntes d'aigua i a poc aquestes juntes d'aigua van creixent en la seva força. Com? Les juntes d'aigua, a través de diferents juntes, es conformen associacions, a través d'associacions es formen xarxes i a través de xarxes es conformen. En cas d'Equador, el Foro de Recursos Hídrics, que podem criticar el seu nom i que ara justament està sent criticat si és recurs o bé, però justament, diguéssim, a diferents escales. No? Si ho pensem, per exemple, a nivell català, estaríem parlant de barris, pobles o ciutats i anar escalant posicions, diguéssim, a nivell de tot Catalunya, que seria el Foro, que és una mesa de concertació on es troben diferents actors socials, actors, o sigui, actors individuals a nivell social, actors col·lectius a nivell social i també centres d'investigació, per exemple, com poden ser universitats o d'altres generadors de coneixement. Aquests espais donen pas a un seguit de coses ja més concretes i tangibles, trobades regionals, agendes sectorials, propostes normatives, incidència política directa, etc. Perquè no quedi tant en les paraules, exemples concrets, el fet que apareguin aquests actors des de les juntes d'aigua o comunitats fins al Foro de Recursos Hídrics, si fem el civil a nivell català, des del carrer, barri, fins a nivell de tot Catalunya, es fan diferents polítiques. Una de les polítiques amb les quals amb Diners Sense Fronteres hem vingut treballant, per exemple, polítiques de proximitat. Quan estem parlant a nivell de barri, sabem el que li pot passar al nostre veí. No estem parlant d'una persona que viu a Lisboa, que no estem parlant del nostre veí o veïna que aquí coneixem, que segurament som un nom, etc. Això fa que, d'alguna manera, quan es proposen, per exemple, models tarifaris de les quotes, no estem pensant en subvencions o més, o no sé què, sinó estem pensant en la realitat que pot viure la persona, la nostra veí o veïna, que té o no té feina, que té una família o no té una família numerosa, que té unes condicions socials i econòmiques determinades. En aquest cas es treballa, però és a l'assemblea d'escomir i no barrer. Política d'ocupació, les tarifes en la gestió comunitària, inclús en la gestió municipal, de municipis, conec una experiència d'un municipi que es diu Callambe, aquella és una empresa pública, però que treballa amb algo més de 50.000 beneficiaris, unes 7.000 connexions, la tarifa és construïda col·lectivament. Això es basa en que els costos d'operació i manteniment i administració, o sigui, per tant, els costos de gestió del servei de sanejament són totalment transparents i oberts, s'informa a la societat civil de quins són, etc. I, finalment, fa una anàlisi de diferents models tarifaris, més o menys progressius, per trams, etc., per categories, etc., on es promouen dos mecanismes, de solidaritat i subsidiarietat. Solidaritat entre una mateixa categoria, per tant, solidaritat entre els que més o menys tenen recursos, per tant, més o menys consumeixen, per exemple, dins del consum domèstic, però alhora subsidiarietat en les diferents categories. Per exemple, si tu fas un ús lucratiu, ets un restaurant, doncs has de pagar més que si ets un domèstic. Es fan diferents estudis, s'encarreguen diferents estudis i després en assemblea de les 50.000 persones, evidentment no s'obliga una pistola que tothom participi, però tots els usuaris i usuàries que volen poden anar, participar, votar i el que decideix l'assemblea és el que s'aprova. Finalment, polítiques d'incidència. Les persones són realment les que coneixem el que necessitem, per tant, no es tracta de que només l'Assemblea Nacional, el Parlament, etc., promogui polítiques hídriques en tots els seus sentits, sinó que la idea és que siguin les pròpies persones que coneixen les que promouen les polítiques. Com? A través de les juntes d'aigua, a través dels diferents espais que abans he presentat, fins al Foro de Recursos Hídrics, presentin les polítiques públiques directes o propostes de polítiques públiques a l'Assemblea i difícilment, en aquest cas,
quante fai la concertazione, che partecipa di frente a tutta, che partecipa al gran gruppo, o si può rappresentare al gran gruppo della popolazione, l'Ecuador difficilmente un partito politico con una proposta. Per tanto, le idee di incidenza per adattare le politiche pubbliche per adattare la città. E finalmente, in Africa, alcune opportunità che hanno sorgito e che anche una mica pensano in questi principi di solidarietà tra persone, no? Sono le alleanze e partenariati. In questo caso, a Ecuador, stiamo lavorando le alleanze e partenariati tra diversi attori comunitari e pubblici, in questo caso, basiamo in tre strategie. La primera és que cal treballar per objectius comuns. La segona és que cal compartir experiències i aprendre. Finalment, és molt important donar visibilitat que si ens ajuntem serem més i, per tant, tindrem més força, lògicament. A través d'aquests tres principis, doncs, hem creat diferents tipus de partenariats o aliances entre el públic i el públic, entre diferents municipis que gestionen a través d'empreses públiques o a través de l'administració municipal mateixa l'aigua. S'han creat aliances, de fet, la setmana passada vam estar fent un menú convenç on treballem entre algunes juntes d'aigua comunitària i l'entitat municipal. I aliances també entre el comunitari i el comunitari. ¿Vale? Per tant, aliances entre juntes d'aigua de diferents indrets. Sempre, en tots aquests casos, especialment enfocat a les juntes d'aigua, mantenint sempre l'autonomia financera, administrativa i social. Com que no queda gaire més temps, més aviat torno a la paraula. Gràcies per l'atenció i després ja ens veiem.